força més intratable que molts d'altres anys. Què volem dir amb això d'intratable? Doncs que ens sembla que aquest any l'Ajuntament ha fet un clar exemple de què és el que no poden ser mai les festes de Badalona. A Badalona el que no pot ser és que a les entitats que s'autoorganitzen i que intenten fer unes festes a la seva mida se'ls trepitja els espais públics per posar concerts pagats directament de la butxaca del pressupost municipal. Això és una despesa pública que s'estan passant pel forro tota la feina que fan les entitats dia a dia. Nosaltres pensem que de cara a l'any vinent l'Ajuntament ha de canviar. I ha de canviar per entendre que les entitats sempre estem aquí a passar dels polítics. I a passar dels polítics continuem treballant dia a dia perquè festes com aquestes i moltíssimes d'altres activitats a Badalona siguin possibles. Amb això em sembla que queda gairebé tot dit, perquè a bon entenedor poques paraules basten. I si hi ha algunes persones que poden explicar aquestes coses a l'Ajuntament, que sàpiguen que l'any que ve tornarem a fer aquestes festes i tornarem a fer aquest concert, li pesi a qui li pesi. Festa i lluita sempre!